Augusto Fernández arranca la seva moto amb la il·lusió de repetir a Mugello l'estampa a la que ens ha acostumat els darrers dos grans premis. Fer un pòdium en el Mundial és algo que, bueno, has de començar, no? Antes de ser victòries se passa normal, és el pòdium, i bueno, ja el tenim, dos, així que, bueno, hem de seguir, no m'ho vull quedar aquí. D'ençà de la seva lesió al cúbit i al radi el mes de març, el mallorquí no s'ha baixat del podi. No m'ho esperava així, va venir i això m'ho va donar, pues, força per creure tot un poc. Ara ve Mugello, una nova prova en una categoria de cada vegada més igualada. Mos hem apretat tot molt, els meus companys esteu primer i va fallar Alemans i mos hem agrupat molt. Ja estic 6 a parar 30 punts de deslliderat. Així que queda molt i, què has de dir, com estem tan apretats, som 10 pilots que podem lluitar per pòdiums cada carrera, diferents. A diferència de l'any passat, el mallorquí ha començat la temporada des del principi amb l'equip HP40, el que li permet mirar més enllà de la propera carrera. Està clar que molt millor començar des del principi, a part perquè comences a fer feina des de novembre de l'any passat, no? Amb bastant de pretemporada, coneixes l'equip, ja vas preparant la temporada i saps més o menys quins objectius reals te pot marcar, no? I a part, després si vas, ja t'ho dic, la temporada és molt llarga i primera carrera vam fer un top 5 ja, quinta posició, i ja te marques objectius que, bueno, quan entres a mitjà de temporada no entres un poc a cegues, no? Augusto no s'amaga a l'hora de fixar-se un objectiu ambiciós. Seria un any increïble, no? Com a primer any complet, que van tenir 5 primers del Mundial, pues estaria molt satisfet. L'equip no me marca cap objectiu en concret, però com a personal sí que m'agradaria quedar entre 5 primers.